Ernest Altest, Núria Voltà, Núria Ginesta, Isabel Martí, Jaume Pujol, Josep Serra i Xavier Solsona són els noms dels artistes ceretans que han exposat les seves obres aquesta setmana a la sala de plens de l'Ajuntament d'Isòvol, en el marc de la Festa Major d'All. És el segon any que es du a terme aquesta mostra multidisciplinar. Són pintors, escultors d'aquí, de la comarca, i que realment tenen una obra molt interessant, molt diversa, que a més també és maco perquè cada un té el seu estil, i entre ells em permets que digui que aquí a All tenim l'Ernest Altés, que l'Ernest sí que és professional i és un escultor de renom a nivell mundial ja. Des del consistori volen impulsar aquest tipus d'iniciatives culturals que permetin als artistes de Cerdanya mostrar la seva obra al seu territori. Nosaltres estem orgullosos, ells supercontents, per donar visibilitat una mica a l'art que es fa aquí, que de fet sí que m'han comentat que hi ha molt poques sales d'exposicions i poques oportunitats de mostrar les coses que fan, que torno a remarcar, val la pena veure-ho perquè és realment interessant. Així, fins al passat dia 14 s'han pogut veure mostres més petites de les escultures d'Ernest Altés. És també autor de l'obra escultòrica de grans dimensions que curen l'entrada de la Seu d'Urgell.